Després de la descomposició de l'imperi carolingi, al segle IX, es va estendre per l'Europa occidental una nova manera d'organitzar i governar la societat, el feudalisme. Els monarques van delegar part del seu poder en els nobles, que es van convertir en vassalls seus, a canvi de fidelitat i ajut militar. Rebien un territori, el feu, i es convertien en senyors feudals. Per posar en conreu aquestes terres, hi van acollir pagesos, que sovint es convertiven en serfs. Vassallatge, feu i servitud són els principals conceptes que ens explicaran com s'organitzava i funcionava la societat medieval. Entre el segle IX i el segle X, una sèrie d'invasions van devastar tota l'Europa occidental. Els atacants van destruir poblats, van tallar ponts i camins, van saquejar monestirs i van atemorir la població. Pel nord van arribar els normands, vikings, pel sud els musulmans i per l'est els hongaresos. Els monarques no van poder fer front a aquesta situació d'inseguretat. No tenien mitjans per protegir la població, recaptar impostos i mantenir un exèrcit estable. Per poder governar necessitaven el suport dels nobles, amb els quals van establir un sistema de relacions personal conegut com a vassallatge. Per protegir-se, moltes famílies van demanar l'empara dels nobles, que tenien castells fortificats i els seus propis exèrcits. Aquells qui podien pagar-se les armes i un cavall es van convertir en vassalls seus, mentre que els pagesos van anar caient en la servitud. El vassallatge era un pacte de fidelitat que establia una doble cerimònia. L'homenatge, en el qual el vassall, agenollat davant del rei, li prometia fidelitat, consell en el govern i també ajuda militar. La investidura, en la qual el rei entregava un feu al vassall perquè el governés i l'explotés econòmicament. Al seu torn, un senyor feudal podia cedir una part del seu feu a altres nobles menys poderosos, els cavallers, perquè el governessin i mantinguessin un petit exèrcit. D'aquesta manera, molts nobles es van convertir en senyors feudals, primer només de forma vitalícia, però gradualment van anar traspassant el càrrec per herència als seus fills. La societat feudal era profundament desigual. Al capdamunt s'hi trobava la monarquia i els seus súbdits s'agrupaven en 3 estaments, que eren grups socials tancats i pràcticament sense mobilitat. Es pertanyia a cada estament per naixença i era per a tota la vida. Els estaments privilegiats els constituïen la noblesa i el clergat, que eren una minoria de la població. Tenien la majoria de la terra, no treballaven, no pagaven impostos i ostentaven els alts càrrecs del regne. Els estaments no privilegiats eren la majoria de la població, pagesos i artesans. La seva funció era mantenir els altres estaments. No tenien drets i havien de pagar impostos al rei i als seus senyors. La monarquia feudal. El rei se situava al capdamunt de tot de la societat. Tenia un caràcter sagrat i se'l considerava escollit per Déu per ordenar la societat a la terra i defensar la cristiandat. El càrrec era hereditari, però l'Església havia de confirmar cada nou monarca en una cerimònia de coronació. Els territoris que el monarca tenia sota la seva autoritat en conformaven el regne i eren considerats el seu patrimoni personal, que podia dividir o ajuntar segons la seva conveniència. Sovint, el matrimoni d'un monarca podia engrandir el regne i també era freqüent que un rei dividís el reialme entre els hereus. D'aquesta manera, les fronteres canviaven fàcilment. El monarca compartia el govern amb la gran noblesa, ducs, marquesos i comtes, i les autoritats religioses, bisbes i abats. En tot, el rei tenia atribucions exclusives, com ara dirigir les campanyes militars, recaptar impostos i ser el jutge suprem en alguns plets.
Per governar, el rei tenia l'ajut de la cúria o consell reial, formada per un grup de notables, bisbes, abats, comtes, ducs i marquesos, que l'aconsellaven a l'hora de prendre decisions. Una sèrie de funcionaris escrivien i sassejaven els documents reials i mantenien un arxiu reial. Molts reis no disposaven de residència fixa i es traslladaven a algunes de les ciutats o castells del regne. Amb ells hi viatjaven la seva família i un grup de nobles, eclesiàstics, juristes, servidors i guerrers que formaven la seva cort. Després de la fragmentació de l'imperi de Carlemany, Europa va quedar dividida en diferents monarquies, els reis de les quals van reforçar l'autoritat i la sobirania que tenien sobre els seus territoris. Els monarques germànics van continuar la tradició carolíngia de mantenir la unitat espiritual, cristianisme, que havia hagut a l'imperi romà. Al segle X, el rei de Germània, Otó I, va ser coronat pel papa com a sant emperador romà, circumstància que va originar el Sacre Imperi Romano-Germànic. D'aquesta manera, l'Europa cristiana tenia dos caps visibles, l'emperador, que defensava militarment els cristians, i el papa, que en vetllava l'espiritualitat. Amb tot, l'autoritat de l'emperador no sempre la reconeixien els monarques i el títol d'emperador es va anar convertint en merament honorífic amb escàs poder real. Els privilegiats. La noblesa. L'activitat més important dels nobles era entrenar-se per al combat. Amb aquest objectiu celebraven justes i torneigs en els quals s'enfrontaven amb altres cavallers. Quan el rei els convocava per a una guerra, havien d'anar a ajudar-lo amb les seves tropes, mainades. També practicaven la caça a cavall, porcs senglars, cérvols o guineus, acompanyats de serps i gossos, i la falconeria, que consisteix a entrenar un ocell rapinyaire diürn, falcó, per a la caça. Les dames organitzaven el servei i s'ocupaven de les tasques domèstiques. Durant el temps lliure, tocaven música, brodaven, passejaven a cavall pels boscos i practicaven la caça. Quan el senyor s'absentava o es moria, sovint la dona assumia tota la responsabilitat del castell i dels seus dominis. Els nobles vivien en castells fortificats, el seu dia a dia transcorria inspeccionant a cavall les terres del feu, rebent els vassalls, impartint justícia, recaptant els tributs i aliments que els lliuraven els serfs i revisant les fortificacions i l'estat de les armes. De vegades, no obstant això, la rutina es trencava en la celebració de banquets o festes a les quals els joglars i els trobadors explicaven històries, feien jocs malabars, cantaven romanços o interpretaven peces musicals. En aquests banquets es menjava sobretot carn i es bevia vi i cervesa. En aquella època agafaven el menjar amb les mans perquè l'ús de coberts no es va generalitzar fins al segle XVI. Els privilegiats, el clergat. A l'edat mitjana, la majoria dels habitants del continent europeu eren cristians. Les creences religioses regien l'espiritualitat de les persones i també alhora organitzaven la vida comunitària. L'església era l'edifici més important de qualsevol poblat o ciutat. El repic de les campanes marcava el ritme de la vida diària i anunciava les oracions, advertia del perill i convocava les assemblees de veïns. La vida de les persones també la regulava l'església, la qual organitzava les cerimònies que marcaven els grans esdeveniments de la vida, bateig, matrimoni, funeral, i també regulava les festivitats del calendari, el diumenge, Nadal, Pasqua, Tots Sants, festes de la Mare de Déu, Setmana Santa. Els cristians havien de complir les seves obligacions religioses, resar quotidianament, anar a missa el diumenge, fer dejú per la Quaresma, confessar-se un cop a l'any, complir la penitència que els fos imposada i combregar per Pasqua. També havien de practicar la caritat, portar una vida virtuosa i donar béns a l'església. Si era possible, recomanava fer un pelegrinatge a llocs sants, Roma, Jerusalem i Santiago de Compostela, en els quals es conservaven relíquies de sants. L'església era una institució amb una gran influència a l'Europa medieval. El seu poder no era tan sols espiritual, sinó que acumulava grans riqueses i bona part del clergat gaudia d'un nivell de vida alt i es trobava entre els privilegiats de la societat. L'església era propietària de gran part de les terres i de molts edificis, monestirs, convents, esglésies, que li proporcionaven nombroses rendes i beneficis. En els seus senyorius obtenia les rendes feudals, cobrava el delma a tots els pagesos i rebia donacions dels feligresos, alguns dels quals donaven els seus béns a l'església en morir.
L'Església també feia una tasca social important. Tenia a càrrec seu l'assistència als pobres, la cura dels malalts als hospitals i l'ensenyament a les escoles dels monestirs i dels bisbats. Tots els homes i dones que dedicaven la vida a l'Església constituïen el clergat. Al capdamunt de la jerarquia hi havia el papa, que vivia a Roma. Segons la destinació i la dedicació, el clergat es dividia en clergat secular, format per sacerdots, rectors i bisbes que tenien els creients. Clergat regular, integrat per monjos i per monges dedicats a l'oració. Al camp vivien als monestirs i a les ciutats estaven en convents i es dedicaven a treballar i a resar. No tots els clergues gaudien del mateix nivell de vida. L'alt clergat, cardenals, bisbes, abats, tenien els mateixos privilegis que tenien els nobles. El baix clergat, sacerdots de les parròquies rurals, monjos, portaven una vida d'humilitat semblant a la dels pagesos. El feu, senyors i pagesos. A l'edat mitjana, la majoria de la terra estava a mans dels privilegiats, fossin laics, nobles o religiosos, clergat, i constituïen un feu o senyoriu. El feu no era una propietat privada, sinó vinculada. Això vol dir que el senyor tenia el dret d'explotar-la per treure beneficis de la terra i la podia transmetre en herència als seus descendents, però no es podia ni comprar ni vendre. Les terres que dominava un senyor constituïen el senyoriu territorial. Per explotar-les agrícolament, cedia parcel·les a pagesos que les conreaven a canvi del pagament d'una renda, rendes senyorials. A canvi, els pagesos estaven obligats a treballar determinats dies de l'any en la reserva del senyor, prestacions personals, entregar-li una part de la collita, cens, i contribuir al sosteniment del castell i dels serveis comunitaris. A més, havien d'oferir al senyor els primers fruits de les collites, primícies, i pagar-li per fer servir el forn, el molí, la ferreria, la premsa i altres serveis, drets de monopoli. El senyor feudal no tan sols tenia drets d'explotació econòmica sobre el feu, sinó que també gaudia de poders jurisdiccionals cedits pel rei, senyoriu jurisdiccional. Tenia autoritat plena al seu senyoriu i havia d'assegurar protecció als pagesos en cas de guerra o perill. Els drets jurisdiccionals permetien al senyor implantar ordres, jutjar els pagesos del seu feu i dictar sentències. També podia crear impostos per a alguns serveis, ponts, molins, drets de caça i multar. Els pagesos eren els encarregats de conrear les terres i tenir cura del bestiar. Constituïen la majoria de la població medieval, quasi un 90%. Tot i que feien una vida molt semblant, de pagesos se'n podien diferenciar de dues menes. Els pagesos lliures eren propietaris de la seva terra, a l'ous, i no estaven subjectes a cap senyor. Per aquesta raó podien disposar lliurement de si mateixos, casar-se, abandonar el feu, dedicar-se a un ofici, etc. Els serfs treballaven les terres d'un senyor i no tenien llibertat personal. No podien abandonar les terres, casar-se ni deixar herència sense permís del senyor. Tots vivien en petits poblats o en granges aïllades i tenien el dret d'explotar els boscos per obtenir llenya i els prats per pasturar el bestiar.